Catalunya Ràdio. Les notícies de les 12. Hola, bona tarda, soc la Tània. Començarem amb el butlletí de notícies. L'economia catalana ha crescut un 2,5% el primer trimestre, comparat amb els mateixos mesos de l'any passat. Ara passo a la meva companya Dina. Gràcies, Tània. Soc Dina i vull informar que la cadena de Joc de Trons, la nord-americana de HBO, ha anunciat que es posa a treballar per fer diversos spin-offs de la sèrie Joc de Trons, històries paral·leles a la història central que actualment està a punt d'estrenar la 7ª temporada. Li passo a la Bianca. Començarem amb el Consell del Vallès. Un jutge de Terrassa absolt l'expresident del Consell Comarcal del Vallès Occidental, Antoni Rebolleda, i l'exgerent Amarico Logaray, dels delictes del nomenat il·legal per càrrec públic i prevaricació. En el cas de la presumpta col·locació de l'exregidor del PSC de Sabadell, José Manuel Piedrafita, com a president de Mercavallès. Ara passarem amb l'Andrea. Començarem amb un tema que té a veure amb la C-17, que el Departament de Territori i Sostenibilitat ha adjudicat la redacció de 2 projectes de millora de la seguretat viària a la C-17, entre la Garriga, el Vallès Oriental i Centelles, a Osona. Li passo el torn a la Janet. Us informem que la policia local de Manresa ha detingut un jove de 17 anys acusat d'agredir a la seva parella. El noi s'ha justificat al·legant que la noia, de 28 anys, li havia faltat al respecte. Us passo amb la meva companya Sandra. Els 6 ajuntaments que s'integren a l'Associació de Municipis per la Independència, l'AMI, estan a punt per garantir el referèndum tan bon punt el president de la Generalitat el convoqui. Bona tarda. Fins aquí les notícies.